València, any 1909. És 22 de maig, dissabte, i és festa perquè avui els valencians inauguren la seva exposició. Una mostra ambiciosa i única, un aparador tecnològic, industrial i lúdic que suposa una revolució social i un diàleg de la ciutat amb el món. El rei Alfons XIII ve a inaugurar este somni fet realitat. L'espera tot València. Les pluges intenses n'han retardat 22 dies l'obertura, però l'ànim dels valencians s'ha mantingut en peus. Està a punt de començar un esdeveniment que marcarà la ciutat. Participen 110 municipis i 998 empreses. Exposen els seus productes industrials, agrícoles i comercials. València vol deixar de ser la ventafocs d'Espanya i estar en primera fila. Té 233.000 habitants i este és el moment a partir del qual canviarà. És el 1909 i amb este fòrum de progrés i cultura estrena el segle i entra en la modernitat. Valencia empezaba a resurgir y el último que le faltaba para el último salto para ser gran capital fue la exposición regional. L'exposició va ser una resposta a una inquietud que n'hi havia de quin era el paper que els valencians havien de jugar en aquell moment. I per això la idea del regeneracionisme, per això la idea ho diuen moltes vegades els papers de l'exposició, un nou despertar per a València. Pero ese momento fue un momento casi de felicidad, ¿no? Como un paréntesis en la historia en la cual decir, esto es algo diferente. Antes era otra Valencia, después será otra Valencia, ¿no? Entonces es un momento como una meseta, digamos, en la evolución de la historia, ¿no? Al recinte no cap ningú. Quasi 30.000 persones omplin la gran pista, les llotges i les terrasses. Se celebra una batalla de flors, una desfilada de cavalls, una altra de militar. Es disparen salves d'artilleria. El rei queda meravellat, però sobretot s'emociona en escoltar l'himne que s'ha compost per a l'exposició. Un himne encarregat pel promotor del projecte, Tomàs Trénor Palavicino, al mestre Serrano. Quan Alfons XIII l'escolta, demana que el tornen a interpretar. Dicen que un himno es del pueblo cuando el pueblo lo hace suyo y en realidad este es de la gente. Cuando lo canta el pueblo es cuando me gusta a mí. Me emociona más. Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots anàveu, germans vingau. De la nit al matí ha nascut una ciutat nova dins de la gran ciutat. Tot el que el poble, el rei i la comitiva reial admiren, s'ha alçat en només 10 mesos. És l'art d'entrada a la felicitat. Todo era feliz, todo era perfecto. Había iluminación eléctrica, los edificios eran blancos, impolutos, la limpieza estaba al día, los jardines estaban perfectamente cuidados, la gente siempre sonreía. Digamos, era una especie de recinto, una especie de Shangri-La o de ciudad utópica al margen de los afanes y de las tristezas diarias. Esta ciutat de somni està al marge esquerre del riu Túria, a la zona nord, i per accedir millor s'ha construït la Passarel·la, el primer pont de ciment armat que té València, un pont que amb els anys emportarà la força del Túria en la riuada del 57. Però el 1909 la passarel·la es pot creuar amb un tramvia aeri, un funicular que tampoc no s'ha vist mai. La ciutat de València era una ciutat encara molt tancada sobre el recinte històric i l'exposició va significar pegar un bot, passar a l'altra part del riu i per tant començar la urbanització d'aquella zona. Esta va ser la zona triada, un lloc on fins a aquest moment només hi havia horto i on ara està el barri de l'exposició. Des de l'Albereda al costat dels quarters de Sant Joan de Ribera fins al camp de futbol del Mestalla. En total, 164.000 metres quadrats, més terreny del que havien ocupat moltes exposicions universals. Per a començar les obres, Tomàs Trénor ha de posar diners de la seva butxaca. Fue porque Tomás Trénor se empeñó. ¿Y qué significa que se empeñara Tomás Trénor? Pues que puso $500.000 de su bolsillo, hipotecó a la familia
comprometió a su padre, comprometió a sus hermanos, o sea, puso $500,000 de su bolsillo así de entrada. Tomàs Trenor pensava que si Saragossa havia organitzat una exposició l'any 1908, també podia fer-ho València. Era el president de l'Ateneu Mercantil i l'entitat i els seus 9.000 socis li donen suport des del primer moment. Cuando él viene ya a ser presidente del Ateneo, él trae todo un programa de qué quiere hacer. Esa es la primera junta cuando él ya plantea el tema. La junta estaba preparada, era el momento oportuno, había que hacer algo para unir a los valencianos. Eso podía ser. Nomena un comitè organitzador i una de les prioritats és que el centre neuràlgic siga el nou edifici de Tabacalera. Si no llega a ser por ese edificio central, pues no se hubiera podido hacer la exposición. Realmente Tomàs Trenor había estado en varias exposiciones, de entrada en la misma exposición de Berlín de 1895, porque era una persona viajada y con una cierta cultura de idiomas, ¿no? Y efectivamente sabía que si se contaba con un edificio central ya de entrada, la exposición podía tener mucho más posibilidades de éxito. Aconsegueix que l'Estat cedisca la fàbrica i així s'instal·la al Palau de la Indústria, un contenidor d'innovacions industrials i tecnològiques. A canvi, l'Ateneu construeix l'Asil de Lactància, una guarderia per als fills de les cigarreres, el lloc on poden donar el pit als xiquets mentre treballen. Al voltant d'estos edificis, que encara avui es conserven, s'alça un parc temàtic immens, 80 pavellons, la majoria blancs i imponents. Entrem a l'exposició regional valenciana del 1909, un dia qualsevol. Per exemple, el 6 de juny, quan més gent la visita. 30.200 persones. L'entrada costa 50 cèntims, però l'Ateneu fa abonaments per a homes, dones i xiquets. 25 pessetes val el dels adults i 5 el dels menors de 14 anys. València se va dotar d'allò que considerava que li feia il·lusió tindre. Un parc d'atraccions, un casino, un restaurant de luxe, un saló d'espectacles per a cine, un teatre, un saló d'actes. Vingueren concerts de música clàssica, no hi havia una orquestra i se va configurar, etc. Varen passar moltes primeres voltes així a València en l'any 1909. Per primera vegada els valencians veuen i toquen un avió, el Volauret, de l'aviador de Cullera, Joan Olivert. Amb este aeroplà s'enlaira i abans de caure a terra recorre uns 50 metres durant 60 segons, un minut de glòria que el converteix en el primer vol a motor que es fa a Espanya. La febre de l'aviació captiva els valencians i l'any 1910 és el Blériot 11 el que sobrevola la platja de la Malvarrosa de València. Una altra novetat són les ascensions en globus aerostàtics. Experts aeronautes cobren 500 pessetes per cada una de les 10 ascensions que es fan, fins que un dia un dels intrèpids puja al globus papallona, se'l veu travessar els núvols, perdre's en la mar i desaparèixer per sempre. Per primera volta hi havia ja càmeres portàtils i el pare feia fotos a la família i per primera volta també la gent venia dels pobles en aquesta il·lusió de veure una capital que arrebatava el cor, o en aquesta il·lusió de deixar-se conquistar i de gastar-se un duro pues ja en una horchateria, tindre un dia de festa y si se podía anar als bous y pasarse un bé en la ciutat. Otra cosa que se hizo fue concurso de bellezas, pero el concurso de bellezas que nadie piense que eran bellezas que desfilaban y más o menos ligeras de ropa, ni mucho menos. El concurso de belleza consistía en que enviaban una foto y esas fotos se exponían en un salón y luego la gente votaba y escogía a las 6 bellezas que ganaban el concurso y que fueron las bellezas que iban en una carroza en la batalla de Flores. És el primer certamen de bellesa celebrat a Espanya i el guanya Rosa Rita de la Figuera, germana del marquès de Fuentesol. La llauradora d'Aldaia, Inés Sanchis, queda en segon lloc. És que no n'hi havia dia que no n'hi havia una cosa novedosa, que no se fera en el programa, estiguera un acte i que la gent, clar, participava. La gent no podia anar tots els dies, però jo sé que gent que tenia el passe que va fer l'Ateneu i el passe que va fer el propi comitè, venia pràcticament tots els dies, perquè era tots els dies quedar bocabadats, ¿no?, de tot el que s'estava fent. Sin duda es el antes y después de Valencia. Además podemos hablar de
Novedades como pues, la primera cocina, como la conocemos actualmente, pues está en la exposición, el primer váter, tal como lo conocemos, está en la exposición, deportes que en aquel momento arrancaban como el tenis o el fútbol, pues también cobran fuerza en la exposición, y así un montón de ejemplos, ¿no? Totes aquestes competicions i concursos es fan a la Gran Pista. Hi ha tanta demanda que cal demanar hora, i així se celebra de tot. Concursos de focs artificials, d'esgrima, d'hípica, de ciclisme, de motos, d'automobilisme, i tot el que passa ho recullen les revistes i els diaris. Prácticamente es la primera vez que una exposición incluye dentro de su recinto una gran pista para exposiciones. Eso tiene que ver con el clima valenciano, tiene que ver con el carácter festivo valenciano. La joia de la corona va ser la Font Lluminosa, situada a la zona nord de l'exposició i tota una innovació tecnològica. Que combinaba pues un carácter decorativo, escultórico de la fuente con una combinación de iluminación eléctrica bajo el agua que ahora nos parece una banalidad, pero en aquel momento era una gran novedad. De hecho, por ejemplo, 20 años más tarde, en la Exposición Universal de Barcelona de 1929, la gran novedad de la Exposición Universal de Barcelona de 1929 son las fuentes luminosas. Una cosa que falló fue el casino, porque en principio el casino estaba previsto para el juego y ahí los ingresos del casino fallaron porque el gobierno no permitió que se jugara. Les famílies disfruten d'un dia en esta exposició per a tots els públics, que també és una fira d'atraccions amb 3 muntanyes russes. La dels Urals capta totes les mirades. Ara és habitual veure esta atracció als parcs temàtics, però fa un segle va ser una revolució en l'oci i estava a València. Des de dalt d'una torre de 25 metres, els visitants més atrevits es llancen a l'aigua amb una vagoneta. També hi ha un tobogan amb un recorregut que serpenteja i el tapís rulant semblant a les escales mecàniques d'uns grans magatzems. I després de tanta emoció encara queda temps per assistir a un concert simfònic, prendre un refresc en algun quiosc, beure una cervesa de Múnich, dinar amb vi per 5 pessetes, comprar peladilles d'alcoll o tastar el xampany Mercedes que es feia al Grau. Sorprèn de dia i sorprèn de nit, perquè quan el sol es pon es fan rebel·les i s'encenen 35.000 bombetes. L'espectacle va ser al·lucinant i així n'ha quedat reflejat no ja en els diaris, que també, i en els llibres, sinó en la memòria dels valencians que han transmitit aquesta il·lusió. Ho han transmès amb la paraula i amb tot este mercat de recordatoris i postals que es poden adquirir per a no oblidar aquell dia passat a l'exposició regional valenciana. Este es otro de los recuerdos de la exposición. Es un pañuelo de seda en el cual están los 2 carteles principales de la exposición de 1909. Esto es una de las partituras del himno de la exposición. Las partituras fueron pagadas por Maximiliano Tous y José Serrano y todos los beneficios de su venta iban para la Asociación Valenciana de Caridad. Esto es alguno de los recuerdos de don Tomás Trenor. Cuando ya fue nombrado marqués del Turia, pues una pasamanería pues decidió hacer estos retratos en seda que seguramente se vendían cortados para enmarcar. Ell va ser l'ànima de l'exposició. Tomàs Trenor Palavicino, un militar de llinatge irlandès, amb un lema, fets, no paraules, lema que avui llegim en el títol de marquès del Túria que li va atorgar el rei Alfons XIII per haver fet l'exposició. Mi bisabuelo era militar. En realidad él también participó en los negocios, pero se dedicó fundamentalmente a su carrera militar. Era un técnico muy reconocido del arma de artillería. De hecho, estuvo comisionado para la introducción del famoso mosquetón o fusil Mauser alemán en el ejército español y pasó muchas temporadas en Alemania. Él hablaba alemán, era un hombre con una formación muy grande. Yo creo que era un hombre honesto, un hombre trabajador y un hombre enamorado de su Valencia.
Cosmopolita, elegant i culte. Entre les seues aficions el dibuix, la fotografia, els cotxes i els invents. Però també és un polític a qui obrin moltes portes a Madrid. És diputat conservador pel districte d'Albaida i gendre de Marcelo Azcárraga, president del Senat. Ell és qui aconsegueix que el tren València-Madrid passe per Conca, un ferrocarril directe que estalviarà moltes hores de viatge. El miracle de Trenor és saber unir els valencians per a un projecte comú en un moment de confrontació política, tensió social i vagues. Un moment en què els polítics estan enfrontats permanentment. Entre el 1909 i el 1910, València té 4 alcaldes i Espanya 3 presidents del govern: Antonio Maura, Segismundo Moret y José Canalejas. Tomás Trenor infundió fe en el proyecto en todo el mundo. Al final contagiaba a todo el mundo, contagiaba incluso hasta el sector republicano. Consiguió unir a los valencianos para un proyecto común, para una Valencia nueva. Y eso para mí es lo más fundamental que hizo Trenor. Però l'exposició havia de ser, sobretot, un aparador industrial i es converteix en la primera fira de mostres que té València. El 1909 era el segon nucli industrial d'Espanya, només superat per Barcelona. En el cens oficial s'inscriuen 1.500 expositors de tot tipus. La majoria són de València, però d'Alcoi venen 41 firmes industrials, 15 de Castelló, 12 d'Alacant y 46 de Barcelona. Hay orgullo. El maquinismo que hay en Alcoy viene a la exposición como una cosa que no se podía llegar a Alcoy a ver los telares mecánicos. Sin embargo, Alcoy los trae a Valencia. O sea, eso que parece algo tan nimio hace región y hace sentirse orgullosos a la gente de Alicante de venir a Valencia como capital, però Castellón hace lo mismo. Fa un projecte de caràcter regional, sempre pensant per primera volta que Castelló i Alacant van unides a València d'una manera indissoluble. Ell també va tindre una certa intuïció de les coses. A ell, poc abans de l'exposició regional, li demanaren que la província d'Albacete, de Cuenca, estiguera també present en l'exposició. Li preguntaren, mire, senyor Trenor, és que n'hi ha moltes relacions, i ell va dir que ell no era ningú per a enmendar la geografia i corregir la història. La idea d'una regió valenciana, d'un regne de València, d'una societat valenciana, estava ben present, fins i tot en la defensa del valencià, que va jugar un paper molt més important del que se suposa en aquella exposició regional. Només cal recordar que el valencià va ser idioma oficial en el Congrés Nacional Agrari que es va realitzar durant l'exposició. Es mostren automòbils amb motor de 8 cavalls, quan pels carrers de València només circulen 5 o 6 cotxes, gramòfons, màquines d'escriure i de cosir, mobles, joguets metàl·lics, rajoles, calcer, productes alimentaris i una maqueta a escala del Port de València. La majoria de les empreses s'ubiquen al Palau de la Indústria, però altres tenen el seu propi pavelló, com ara Trenor y companyia, importadors de guano de Chile, o la fábrica de lámparas Martínez y Ors. Y allí se expusieron modelos que se pueden ver, hay un catálogo precisamente de ese año que se hizo con motivo de la exposición regional, se pueden ver lámparas de mucho prestigio ya para esa època. D'esta empresa són les que encara avui pengen del sostre del saló principal del Palau Municipal. El dissenya l'arquitecte Francesc Mora, costa 300.000 pessetes i es construïx en només 3 mesos. Nos encontramos con un palacio que por arte de Virgil Birloque, en 3 meses y medio, ¡pum!, apareció una cosa de la nada y impactó no solo a los valencianos, que amaron mucho este edificio desde un principio, sino incluso al resto de España, porque fue un edificio muy bien tratado por las revistas especializadas de la época. Encomanen a Francesc Mora fer un Partenó, però ell opta per fer una interpretació d'alguns monuments gòtics de la ciutat, com ara la Llotja. Mora hi havia deixat la seva empremta modernista a les cases Sanyer del carrer de la Pau i després l'estendrà a altres edificis com ara el Mercat de Colom. Però l'exposició revoluciona l'arquitectura urbana i la seva marca s'escampa per altres edificis, com per exemple el de l'Ajuntament, de formes clàssiques, dels arquitectes Mora i Carbonell. L'edifici de Correus,
l'Estació del Nord, que Ribes acabarà l'any 1917, el Mercat Central o els coberts del port. El progrés s'eleva als altars i les millores urbanes arriben a bona part de la ciutat. S'acaba de tirar a terra el barri de Pescadors, el més degradat de València, que estava a l'actual carrer de les Barques. Es pinten façanes i comerços, s'asfalten molts carrers i comença a instal·lar-se la llum elèctrica de manera massiva. Feien falta més places hoteleres i s'acaba de construir l'Hotel Palace, també al carrer de la Pau, el primer establiment de gran luxe que obri les portes. El 1909 la ciutat fa la seva primera gran campanya turística. Els cartells anunciadors de la mostra es pengen a totes les estacions de ferrocarril i hotels d'Europa i a l'exposició venen turistes. Però a València arriben també les males notícies. En plena exposició comença la Guerra del Rif i el 26 de juliol de 1909 esclata la Setmana Tràgica de Barcelona, una rebel·lió de les classes populars que s'oposaven a la mobilització de reservistes per a lluitar a Àfrica. Una espiral de violència sense control en què van morir un centenar de persones. Se declara l'estat de guerra en tota la nació i, òbviament, la gent no està allà per a fires i se produeix una complicació seriosa de les finances. Però és veritat que en aquest mateix context, al cas de l'exposició regional valenciana, els valencians d'aquella època els saberen pegar-li la volta. I justament el nord d'Àfrica i Barcelona van ser centres d'interès perquè en aquell moment, per exemple, es va crear la primera càtedra d'àrab vulgar a la ciutat de València justament durant l'exposició per a poder comerciar amb el nord d'Àfrica després d'acabada la guerra. Vull dir, ja se pensava en un escenari post-bèl·lic i en el cas de Barcelona ja s'estaven posant les bases del que serà en el futur un eix mediterrani, un corredor mediterrani. Les visites decauen i el dèficit augmenta. Trenor i els organitzadors obtenen una pròrroga d'un any, una subvenció de l'Estat de 2 milions de pessetes, i així és com l'exposició regional valenciana passa a ser exposició nacional el 1910. El rei Alfons XIII torna a València per a inaugurar-la. Estava previst que estiguera oberta 90 dies i ho va estar 436 en 2 anys. El dèficit final va ser de poc més d'1 milió de pessetes. Els pavellons es van tombar tots llevat de 3. El Palau Municipal, Tabacalera i l'Asil de Lactància. Trenor va morir el 1913. Tenia 49 anys. Pero desapareciendo él, prácticamente se acaba ese factor aglutinante, se dispersa otra vez todas las voluntades en Valencia y la gente cierra los ojos, mira para otro lado mientras demuelen los edificios de la exposición. Es una pena porque en ese momento se desbarata ese sueño, ¿no? Fa un segle d'este somni que va portar el nom de València arreu del món, que li va obrir la porta a la modernitat i al progrés i que ens ha deixat també un himne. La música i la lletra que Josep Serrano i Maximilià Tous van compondre i escriure per a l'exposició i que des del 1984 és l'himne de la Comunitat Valenciana. Ni él era consciente de que la música iba a tener esa repercusión, ni por supuesto Tous, puesto que él en principio lo que hacía era un monstruo para que luego se hiciera la letra real. Trenor havia encomanat la lletra al poeta Teodor Llorente, però com que Tous vivia a Madrid, era ell qui ajudava Serrano i anava escrivint el monstre o l'esborrany, que s'adaptava a les notes de la partitura. Quan va estar acabat i Llorente va tindre l'himne a les mans, va dir que ixa era la lletra que s'havia de cantar. El posem els valencians en peu al CEMSE és un crit per a l'actitud positiva, per a la dinàmica, per a fer coses, innovar i avançar. Jo crec que això és impagable. Serrano i Tous van acabar l'himne el 26 d'abril de 1909. Esta és la data del seu naixement oficial i esta és la partitura original. Es conserva a l'Arxiu Municipal de Múrcia des de l'any 1957. La viuda del mestre Serrano la va donar perquè fora subhastada per a poder traure diners per als damnificats de la riuada. La van comprar per 25.000 pessetes un grup d'empresaris del transport de Múrcia i la van donar a l'Ajuntament.
L'any 1925, Alacant, València i Castelló van consagrar l'himne de l'exposició com a himne regional, en este acte multitudinari celebrat a la plaça de Bous de València. Els himnes els consagra el poble, va dir Maximilià Tous, que l'any 30 el va traduir al valencià. La lletra, si se fixem, no parla de l'exposició. Això va dir el mateix Tous molts anys després. Va dir, ens encarregaren un himne per a una exposició, però nosaltres no parlàvem de l'exposició, parlàvem d'un poble. Passa una regió que avança en marxa triomfal. És un himne per al poble i del poble. És un himne que ens identifica. És un himne que el sentim. És un himne que quan el cantem estem sentint-se més valencians. El mestre Serrano era de Sueca, tenia 8 fills. L'única que encara viu és Maruja. Ara té 97 anys i mai no ha pogut cantar l'himne perquè es posa a plorar. Si cuando la tocan por la televisión me tengo que morir de pie, no lo puedo ir sentada. No puedo. Me levanto de la silla. Y lo oigo, lloro y me quedo tan contenta. Me acuerdo mucho, mucho, mucho de mi padre. Más que de mi madre. Digo yo, ¿y por qué será? El matí del 22 de maig de 1909, la Banda Municipal de València va estrenar l'himne ací, al recinte de l'exposició. 1.000 veus el van cantar i 30.000 persones el van aplaudir. Un segle després, la Banda Municipal l'interpreta al mateix lloc on va néixer i on perdura l'empremta d'una il·lusió col·lectiva, d'un projecte que va captar el pols del temps, va unir els valencians i ens ha ajudat a tindre consciència de poble. Per ofrenar noves glòries a Espanya, tots anaveu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, en marxa triomfal. Per a tu la vela envia, la riquesa que atresora, i és la veu de l'aigua, càntics d'alegria, acordat al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art ofrenen ses victòries gegantines i als teus peus, sultana, tots jardins extenen un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades els paradisos de les riberes, pengen les arracades baix les arcades de les palmeres, palmeres sona la veu amada i en potentíssim vibrant ressò. Notes de nostra albada canten les glòries de la regió. Valencians en peu alcem-se, que nostra veu la llum salut